Hola a tots! Arribem a l'últim vídeo d'aquest pack de gràfic en funcions a quart de l'ESO. Aquí tenim les funcions a trossos, vol dir que tenim trossets, que no és tota contínua. Com es grafiquen i com es veuen amb expressions aquestes funcions? Doncs aquí veieu una expressió. La funció, és a dir, la i, és que 2x més 4, si les x són més grans que 0, és a dir, en aquesta part, la x més gran que 0 és tot això, doncs aquí, en aquest tros de gràfic, anirà aquesta funció que, com veieu, és afí. I aquesta, que també és afí, només serveix quan les x són més petites que 0, és a dir, si la x és més petita que 0, en aquest tros graficarem aquesta funció. Com podeu veure, necessitem els coneixements anteriors, si no, no podem fer aquestes funcions. Anem a fer pas per pas. Us vaig a fer aquesta en vermell i aquesta en blava. Anem a la vermella. Podríeu fer o la taula de valors o amb el que us vaig ensenyar del pendent i l'ordenada. Jo en aquest cas prefereixo fer taula de valors perquè és a trossos i no tots els valors es poden agafar. Per tant, fem una taula de valors i a les x, aquí a les x, no posarem qualsevol número, posarem els que podem. Quins podem? Aquí ho diu, les x més grans que 0, és a dir, els números més grans que 0. Doncs, per exemple, l'1 i el 3. Anem a substituir aquest 1 i aquest 3 a la funció. En aquesta no val en l'altra. Cuidado amb això, que a vegades us despisteu. Per tant, serà 2 per 1 més 4. 2 per 1 més 4. I això què dona? 2 per 1, 2 més 4, 6. Perfecte. I ara el mateix al 3. 2 per 3 més 4. 2 per 3, 6, més 4, 10. Doncs ara ja podem dibuixar aquest tros de funció. Anem a fer aquests dos punts. La x és 1 i la y és 6. Per tant, 1, 6 seria aquí. 1, 6. Perfecte. I 3, 10. 3, 10, que seria aquí. Una cosa molt important. Aquests números, el 0, els que es posa aquí en aquest cas és 0, però pot posar qualsevol altre número. Sempre els hem de posar. Jo me l'he deixat perquè ara us volia explicar això. Sempre els hem de posar, però els dibuixarem amb una bola tancada o amb una bola oberta, depenent d'aquest símbol. Recordeu que teníem aquest o aquests així, aquesta bola oberta i aquesta bola tancada, el mateix pel contrari. Per tant, aquí els dos aniran amb bola oberta, però els hem de dibuixar. Llavors calculem. Aquí agafo el vermell, 0, i si fem 2 per 0 més 4, dona 4. Per tant, al 0, 4 dibuixarem un punt però amb bola oberta. 0, 4. I això ja sabem que és una afí, per tant serà una línia. Anem a l'altra. Fem una taula de valors per aquesta, per la blava, i ara fiquem. Però quins números posem? Posa números més petits que 0. Posarem el 0 i menys 1 i menys 3, per exemple. I anem a substituir. 4 menys 2 per 0. On substitueixo? Recordeu, a la funció que toca en aquesta, 4 menys 2x. Per tant, 4 menys 2 per 0. I ara en aquesta serà 4 menys 2 per menys 1. Cuidado aquí. I 4 menys 2 per menys 3. I això donaria 4, aquí seria 4 més 2, 6, i aquí seria 4 més 6, 10. Llavors, dibuixem. Cuidado aquí. Quan la x és 0, la y és 4, però amb bola oberta. Veiem que coincideix, val? Pot ser que coincideixin. O pot ser que no, val? No sempre és igual. Després, el punt menys 1, 6. Menys 1, 6, aquí.
i menys 3, 10. Com podeu veure és la contrària, val? Seria una funció simètrica. Doncs fins aquí seria aquesta part. Anem a veure una mica diferent. Aquesta poden ser 2 trossos, 3, 4, 5, 25, és a dir, pot sortir qualsevol cosa. En aquest cas tenim 3 trossos, anem a fer de color vermell, de color blau i de color verd. Val. És el mateix, exactament el mateix, el que passa que aquesta funció estarà del menys infinit a l'1, és a dir, del menys infinit a l'1, aquesta funció de l'1 al 4, de l'1 al 4, i aquesta funció del 4 a l'infinit. Ja està, no canvia res, només és que hem de tenir en compte els números que posem per graficar la funció. Anem a començar pel vermell, x, i ara fem cuidado, números del menys infinit a l'1. I sempre posem aquests. Aquest no es pot posar perquè el menys infinit no se pot poner, però l'1 sempre el posarem. I uns quants més petits. Per exemple, l'1 i el menys 2. Anem a posar aquests. És suficient amb 2, però podeu posar més. Val? Llavors substituïm 2 menys x, que és 1. 2 menys 1, 1. I 2 menys 2 seria 4. Cuidado amb això, 2 menys, perquè 2 menys i ara x menys 2. Menys i menys més, per tant 2 més 2, 4. I grafiquem. Cuidado, aquest punt 1, 1, com serà? Hem substituït l'1. I això està inclòs? No. Per tant, aquest punt serà amb bola oberta. 1, 1 amb bola oberta. Anem a fer-ho. 1, 1, bola oberta. Ui, que no estic pintant. I ara l'altre, el menys 2, 4. Menys 2, 4, menys 2, 4. Ara sí, aquí. I ara el que fem és, sabem que això és una afí, per tant, tirem amunt la recta. Ara el blau. El blau té algo que no heu vist, potser. És només un número. Vol dir que és una funció constant. És constant a l'1, sempre és 1. Per tant, com serà? I, això recordeu que és com si fos una i és igual a 1. I és igual a 1, aquí. I sempre és constant, vol dir que és així, recta. Des de quin número a quin número? Des de l'1 al 4, és a dir, des de l'1 fins al 4 serà, serà 1. I amb les boles tancades. Per tant, cuidado aquí, la blau és aquí i serà tota l'estona constant. Aquesta no l'agafa, però aquesta sí. I ara seguim amb l'altre tros, el verd. És una funció afí, per tant hem de fer la taula de valors. Taula de valors. I quins números posem? Doncs del 4 cap allà. Doncs posaré el 4 i el 6, així tinc 2. I sé el que passa aquí. El 4 i el 6. Recordem que aquest és una bola oberta perquè aquí no l'hem inclòs. Per tant, substituïm 4 menys 2, que són 2, i 6 menys 2, que són 4. Per tant, 4, 2, aquí bola oberta, i 6, 4, i ja tindríem la funció. Doncs aquesta seria la nostra funció a trossos. Qualsevol dubte m'ho pregunteu i ens veiem a classe per practicar més. Adeu!